cotxes completament moguts i tirats pel carrer, brutícia a la via pública o bancs de pedra tombats i arbres romputs. Aquests són els efectes del turisme de Botelló que rep Cala Rajada. És un problema que s'ha agreujat enguany i que denuncien els veïnats, comerciants i polítics del municipi. I de fet, els veïnats de Cala Rajada volen crear una plataforma legal per protestar pels efectes d'aquest tipus de turisme. Asseguren que no poden dormir per les nits i quan es desperten hi ha brutícia per tot arreu. L'Ajuntament de Capdepera ja ha aprovat una sèrie de mesures per multar els infractors. Són imatges de les 9 del vespre a la platja de Sant Moll. Turistes joves, sobretot alemanys, fent botellot damunt l'arena. Així és com comença el vespre i així sol acabar. Joves beguts, tirats pel carrer, brutícia per tot arreu i vandalisme. És una situació que es repeteix cada vespre, cada Rajada, i que ha volgut denunciar la coalició PSM Entesa. És una part del turisme que eligeix Cala Rajada simplement per engatar-se, no? per una, diguem, un turisme d'alcohol i diversió sense cap tipus de freno. Això enguany s'ha agreujat un poc més, ha arribat a límits ja intolerables, crea problemes de renou, crea problemes de brutó, d'incidisme. El problema es concentra sobretot al carrer Elionor Cervera, on s'hi aglutinen la majoria de locals d'oci nocturn. A certes hores del dia, els veïnats no poden ni circular pel carrer. El regidor de Turisme assegura que s'estan prenent mesures per posar fre a aquesta situació. Fem feina per intentar que Cala Rajada no se converteixi aquí en un lloret de mà. La venda d'alcohol a partir de les 12, venda d'alcohol de menors, ocupació de via pública, tots aquests temes estem intentant regular-lo i ordenar-lo perquè no signifiqui i ni creï aquest caos. L'Ajuntament rep queixes constants dels comerciants de la zona que veuen el problema molt a prop. Ens trobem de matí ens vomitades, que claro, passen a fer net, però el que és de vora s'estén després. Han de venir antes per poder fer net. I també dels veïnats, que asseguren que no poden descansar. Dormir con tapones, dormir de una manera que no te relaja, porque cada dos por tres los ruidos, los gritos, te despiertan. Els veïnats s'han juntat en una agrupació de Facebook que la setmana que ve pensen convertir en una plataforma legal. Volen unir-se per fer pressió per posar punt final a aquesta situació.